Avui entrevistem en Jordi Finestres, periodista nascut a Manresa i autor de diversos llibres sobre història, periodisme i esports. Actualment és col·laborador habitual de La Vanguardia i de la revista Sàpiens. Aquesta vegada el seu objectiu ha estat descobrir com es va crear l'anomenada Plan, la primera xarxa d'apadrinament de nens de l'estat espanyol amb el seu epicentre a la Cerdanya. El xalet a Puigcerdà ofereix al lector l'oportunitat de conèixer una història real i apassionant que dona sentit a l'existència de l'ésser humà en uns temps de guerra molt difícils. Amant de l'escriptura i la comunicació, aquest expert caçador d'històries ens explica com ha arribat a desenterrar una història que havia desaparegut dels arxius d'arreu d'Europa. L'explicació és que a partir del 39, amb la victòria de Franco, totes aquelles històries que tenen a veure o que expliquen que estan a favor de la república, la democràcia, de la justícia, queden eliminades. És el cas de la història del xalet de Puigcerdà. Senzillament es va perdre tot el rastre i encara sort que un grup de persones s'ho van endur, en aquest cas als Estats Units, i van deixar-ho a una universitat tan lluny d'aquí com a Rhode Island. Passen els anys i al final d'aquest intent sistemàtic d'oblidar, de provocar una amnèsia, fa que passin anys i anys i que després de cop i volta hi hagi una història tan important, tan ferma, tan emotiva com aquesta que dona la sensació que s'ha perdut en el temps i en l'espai. Vaig parlar amb la seu que hi ha a l'estat espanyol a Madrid i els vaig dir què en sabien dels orígens. Em van dir que sabien que els orígens era a Espanya durant els anys de la guerra, però que no tenien més informació que aquesta. Em van dir que potser si parlés amb la gent de Plan a Londres tindrien més informació, ho vaig fer. Els de Plan a Londres em van dir que no tenien aquest tipus de documentació, que també que tenien la constància que tot plegat havia arrencat durant els anys de la Guerra Civil. Em van dir que potser si parlés amb la seu central al món de Plan, que està a Nova York, em donarien més pistes, ho vaig fer, tampoc tenien la informació. I finalment, a través d'un contacte dels arxius americans a Washington, on ja hi he estat altres cops per altres investigacions, em van donar la pista clau, que va ser la Universitat de Rhode Island. Em van dir que allà, feia 30 o 40 anys, havien anat a parar una sèrie de papers, de documents, d'informes sobre els orígens de Plan. La sorpresa és que no només es confirma que neix durant els anys de la guerra, sinó que neix a Catalunya i concretament que l'epicentre és a Puigcerdà. A través de documents, dels informes, de revistes, de cartes, veig que el nom de Puigcerdà, en general de la comarca de la Cerdanya, apareix a tot arreu i llavors ja, a través de tota aquesta informació, tinc clar en aquell moment que només per explicar com he arribat a trobar els papers aquests val la pena de fer-ne un llibre. El fet que tot plegat tingui a veure aquesta història aquí a Puigcerdà és per la proximitat amb la frontera. És a dir, quan els nens arriben d'arreu d'Espanya i els porten aquí és perquè en un cas que hi hagi d'haver-hi una evacuació puguin ser portats a França i també perquè aquells nens que surten d'aquelles parts de l'Estat que han estat ocupats per les tropes de Franco, normalment el recorregut és els porten primer a França, llavors tornen a entrar però per la part dels Pirineus i arriben a Puigcerdà. Com que la història se centra tant a Puigcerdà, hi ha la sensació que et trasllades en el temps i en el lloc, no? I per tant haig d'admetre que aquests dies que he pogut estar aquí i ahir mateix que vaig fer una visita a la torre, al xalet de Puigcerdà, m'ha donat la sensació que ja hi havia estat, d'una relació d'amor etern ja per aquesta terra, per la Cerdanya, i de fet entenc quan els nens expliquen en redaccions que envien els padrins que estan tan i tan bé i que ho viuen pràcticament com un somni, com un paraís, perquè després de les situacions complicades i viscudes de bombardejos, poder estar aquí en aquesta terra, a la Cerdanya, fent les excursions que fan al llac, podent anar a Alp, a la Molina,
a tota la part del Pirineu i realment envoltats de tot el que és la Cerdanya, entens millor els sentiments de tots aquests nens i entens encara millor perquè els padrins de Hollywood estaven tan contents que els nens estiguessin en aquest punt del país. Explicar històries, per mi, és escriure a partir d'una visió molt general d'un tema fins a fer un zoom molt concret en un lloc i en una gent. I això fa entendre millor el relat. Explicar una guerra es pot explicar des de molts àmbits, en el cas d'una guerra com la d'Espanya del 36 al 39, però explicar concretament el capítol de gent que ve dels Estats Units, d'Anglaterra, d'Austràlia, i que es troben a Puigcerdà per atendre a 400 nens i nenes que han quedat orfes o que tenen el pare o la mare, qui sigui al front, em permet explicar una història de la guerra, entendre un conflicte, entendre les parts més fosques i terribles del conflicte, però també les parts més bones dels valors i, a més, connectar-ho amb una gent molt concreta, que és la gent de Puigcerdà d'aquesta època del 37 i del 38. És a dir, ahir quan estàvem amb gent de Puigcerdà i amb gent gran, especialment de Puigcerdà, doncs el que em deien és gràcies. Aquest gràcies per ajudar-nos a recuperar un tros de la nostra història és un dels plaers i és una de les sorts que tens quan pots escriure sobre uns temes com aquest del xalet de Puigcerdà. Per exemple, de tots aquests anys de la guerra, de la república, de la intervenció internacional a la guerra, doncs m'interessa especialment conèixer una mica més qui eren els brigadistes internacionals, gent de països tan llunyans que venen aquí per defendre uns ideals, no? En tot cas, el que tinc clar és que els projectes que vindran continuaran sent d'endinsar-ne a la història, de projectar el que puguem explicar de la nostra història al món, i per tant també ara, tornant al xalet de Puigcerdà, ens fa especial il·lusió que s'hagin començat els contactes de gent de fora que estan interessats en que el llibre es tradueixi en altres idiomes, concretament el castellà i l'anglès, i fins i tot ens comença a il·lusionar, tot i que de mica en mica, pas a pas, algun projecte de portar aquesta història a la pantalla. Crec que hi ha molta feina a fer encara en recuperar la nostra història, crec que és important que ho fem no només pel que significa d'omplir aquests buits, sinó perquè en la situació que viu ara el país i per entendre on estem ara i on volem anar, a vegades és molt important que tinguem molt clar d'on venim. Per mi és això, és tranquil·litat, és respirar, fins i tot és inspiració.